L'Agència Valenciana de Turisme ha apostat d'una manera molt clara pels festivals que es celebren a la Comunitat Valenciana. Entre altres mesures està la de crear el segell Mediterranean Fest i que serveix per aglutinar les cites musicals més importants que celebren sobretot en estiu. I és que la Generalitat ha descobert que amb estos esdeveniments les inversions en el sector del turisme augmenten primer amb l'atracció d'un milió de visitants... I després també un retorn de 130 milions d'euros que hem calculat. No? Per tant, estem davant d'un fet econòmic substancial de generació de riquesa, d'ocupació, de marca, de remuntada també i de búsqueda de nous públics, nous mercats. Colomer sap que els festivals afavoreixen a les localitats que els organitzen i, a banda, són un gran impuls per al sector cultural i musical de la Comunitat Valenciana. Jo crec que és molt important en aquest sentit el que significa per a les indústries culturals vinculades a la música. No? És una comunitat que ha de fer de la música una bandera, un element de marca, no? De construcció, d'arquitectura de la marca. La Comunitat Valenciana ha de sonar inevitablement a música. Els responsables de l'Agència Valenciana de Turisme saben del potencial que tenen els festivals i per això han posat a la seva disposició les administracions públiques. És una voluntat permanent d'anar a més, de qualificar-nos, d'estar en l'avantguàrdia, però sí que crec que estem interpretant bé que estem davant d'un producte turístic, estratègic, de primer ordre, que requereix la màxima consciència per part de les administracions i de les societats. No? L'Agència Valenciana de Turisme ha creat tota una sèrie d'avantatges, sobretot a nivell turístic, perquè els festivals continuen augmentant l'oferta cultural de la Comunitat Valenciana.